feina que li permet tirar endavant i mantenir el seu pare, de 61 anys, sense feina i amb poques possibilitats de trobar-ne. Els problemes econòmics provocats per la falta de feina poden acabar afectant la salut i això alhora pot comportar problemes per trobar feina. És un peix que es mossega la cua, una situació difícil de gestionar. En Joan Benach ens acompanya aquí al plató de TV3, és expert en salut pública i coordinador del grup d'investigació sobre desigualtats a la salut de la Universitat Pompeu Fabra. Senyor Benach, moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda. Quina relació hi ha entre salut i pobresa? Bé, el primer que hauríem de dir és que hem de parlar de pobresa, hem de parlar de desigualtat i que la desigualtat social està produint avui dia una situació que podríem qualificar d'epidèmia social o quasi bé de pandèmia. Perquè jo crec que hem travessat totes les ratlles vermelles. Estem davant d'una situació realment molt greu, una situació de llum vermella. 1,5 milions de persones en pobresa, quasi bé 40% o més de persones amb risc de pobresa al nostre país. La situació de salut és molt greu perquè abarca molts factors. Abarca des del punt de vista de l'edat, per una banda, estem parlant de nens, estem parlant de malnutrició, estem parlant de gana, estem parlant de problemes lligats a deixar l'escola, fracàs escolar, etc. Però, clar, naturalment també parlem d'adults i parlem de vells. I en aquest sentit, la llista de problemes de salut és innumerable, perquè hem de parlar de salut, de problemes de salut mental, de problemes de salut bucodental, factors d'estrès, suïcidis, violència, fins a arribar realment a risc de mortalitat. Però és que, a més, no parlem solament de l'edat, parlem de qui té més els problemes de salut. I en aquest sentit hem de parlar del que sabem molt bé des del punt de vista de la recerca científica. La classe social, el gènere, el territori, tots aquests factors condicionen la mala salut. Deia vostè, 1,5 milió de persones, això és la població que ja estava en situació de pobresa, el que era la pobresa estructural de la nostra societat, més aquest afegit, que és la classe mitjana, que s'està veient amenaçada i llançada una mica també cap a aquesta situació. Aquesta bossa tan important de gent és el que fa que potser no es puguin destinar recursos a la prevenció i aleshores, per exemple, sobretot des del punt de vista de les entitats, s'hagin de limitar a l'assistencialisme? A veure, aquí tenim una qüestió que hem de dir, diguem-ne, amb molta claretat. Diguem-ne, els problemes lligats a la pobresa, i repeteixo, la desigualtat social, no són un càstig diví, no són un problema que caigui del cel, no és un problema tampoc de culpabilitat individual. Hem d'anar més enllà d'aquest discurs, hem de parlar de factors socials, hem de parlar de factors polítics, perquè si no realment no podrem entendre la situació. Clar, el que passa és que quan tenim problemes socials i polítics tenim un combinat de factors socials. Hem de parlar d'atur, hem de parlar de precarietat, hem de parlar de salaris baixos, hem de parlar de retallades, hem de parlar de manca de protecció social, clar. I tot això produeix multitud de problemes de salut. I en aquest sentit, també cal dir que quan parlem de desigualtat no solament parlem que hi ha pobres, sinó parlem que hi ha pobres perquè hi ha rics. I realment la pobresa és la filla, d'alguna manera, de la riquesa, i la riquesa és la filla de les polítiques socials, i les polítiques socials és la filla de les desigualtats de poder. Per on trenquem aquesta espiral de mancances? Bé, jo crec que des del punt de vista de la caritat o des del punt de vista de la beneficència o el voluntarisme, tot això és útil. És francament útil, diguem-ne, tenir una marató que visibilitza el tema de la pobresa, però hem de veure les causes de la pobresa i hem de posar solució des del punt de vista de les polítiques. Parla vostè de caritat. La solidaritat entre iguals és caritat o és compromís i solidaritat? Bé, la solidaritat individual és molt important, però aquí hem de parlar de solidaritat col·lectiva. I, per tant, no hi ha altre remei que quan una persona es troba en una situació de pobresa i es troba en una situació de por, de malestar, de desesperança absoluta. Clar, a nivell individual pot haver un heroi, una heroïna que pugui sortir del forat, realment, però és molt difícil. Per tant, la solidaritat col·lectiva, el treball conjunt de les associacions, però naturalment amb l'ajut del suport de les polítiques públiques, és absolutament imprescindible. I això ens ensenya al llarg de la història que són bàsicament les lluites socials, dels moviments socials, del moviment sindical, etc., els que han donat lloc a poder, diguem-ne, superar
problemes tan seriosos com els que tenim avui davant de polítiques neoliberals com les que estem realment patint, amb una situació, amb una reforma laboral com la que tenim, amb una situació de retallades tan forta com la que tenim, etc. A nivell de les entitats estem veient com algunes d'elles estan permetent que, per exemple, anar a l'oftalmòleg, anar al dentista no sigui un luxe, diguéssim, a l'abast de poques butxaques, i molts d'aquests sectors sanitaris estan mobilitzant per deixar part de les seves hores a les persones que no tenen recursos i comprometre's d'aquesta manera, treballar sense que aquestes persones hagin de pagar aquestes visites. No, repeteixo, la solidaritat individual o la solidaritat social o col·lectiva és fonamental, però la pobresa solament la podrem, i la desigualtat social solament la podrem diguem-ne, apaivagar d'alguna manera amb polítiques públiques molt intenses, molt fortes, perquè realment l'austeritat i les retallades que estem visquent faran, sinó que l'any que ve, per desgràcia, tindrem que tornar a fer una segona marató i probablement encara més intensa amb una situació més greu. I en aquest sentit... Esperem que no. Esperem que no, però realment la situació... Sí, ens referim al que l'OMS anomena la causa de les causes, els determinants socials de la salut. És tot aquest ventall de mancances que acaben repercutint. Clar, una persona, diguem-ne, pot tenir un problema, per posar un exemple concret, una persona pot tenir un problema del fetge i quan va a l'hospital necessita una atenció mèdica immediata. Clar, aquest fetge potser està danyat per una situació d'alcoholisme, però aquest alcoholisme alhora està danyat per un problema d'estrès i d'una situació social degradada. I alhora això està produït per una situació d'atur o de precarietat. O sigui, veiem un encadenat causal que és quasi invisible, però que fa que finalment la persona tingui un problema de mala salut. I en aquest sentit, en medicina o en salut pública millor, parlem bàsicament de les causes i de com els determinants socials finalment s'incorporen o se'ns fiquen sota la pell, per dir-ho d'alguna manera, i afecten a la nostra biologia i els nostres problemes també de salut mental. Senyor Joan Benach, moltíssimes gràcies per la seva col·laboració i la seva participació a la Marató per la Pobresa.